Bones, en aquest vídeo el que pretenc és realitzar una part de l'activitat d'aprenentatge d'aquest lliurament. D'acord? Per tant, bàsicament el que faré és realitzar mètode, vale? Que validarà si un nombre que ens entra en aquest mètode, concretament de tipus byte, per tant, que vol dir un nombre petit entre menys 128 i 127, que és el rang que permet el tipus de dades byte, i que se li passarà com a argument, i el que farà aquesta funció és validar si aquest argument que ens han introduït a la funció estarà entre 0 i 7. D'acord? Que realment són els resultats d'un set d'una partida de pàdel. D'acord? Per tant, un resultat pot ser 0,6, 1,6, 2,6, 5,7, 6,7. Per tant, validarem aquests valors que estiguin en el rang que toca. D'acord? Ho farem en IntelliJ, faré tot el procés per fer això i a veure si ho enteneu, que és un mètode i concretament aquest mètode retorna true si el nombre està dins l'interval i fals en cas contrari. Per tant, aquest mètode se comportarà com una funció que ens retorna un valor booleà. Això seria un poc el concepte. Per tant, anem a engegar IntelliJ. Ok, el tenc aquí. Vale, ok. I bé, crearé una classe. Vosaltres sabeu que tots són classes amb IntelliJ i, per exemple, new, espera un segon, new, vale. D'acord, per tant, crearé una classe, concretament li diré Padel, d'acord? Li donem intro i, bueno, de qualque manera m'ha sortit això aquí, d'acord? Vale. Per tant, el codi que hem d'escriure dins d'aquesta classe ho hem d'incloure aquí de dins. D'acord? Per tant, nosaltres el que volem és un mètode que se correspon concretament amb una funció que validarà un valors. D'acord? Vale. Per tant, el nom del mètode, concretament de la funció, anem a veure. Per tant, el nom de la funció ens retornarà un booleà. Com podeu veure, IntelliJ ens autocompleta bastantes coses. Un booleà, ara... Un booleà, vale? Valida joc. Valida resultat. No, valida joc. D'acord? Això seria el nom del mètode. D'acord? I aquí entre paràmetres els paràmetres que utilitzarà aquest mètode per fer el seu propòsit. D'acord? Per tant, està clar que me passaran un byte i concretament li diré P jocs guanyats. D'acord? El nom del paràmetre li diré P jocs guanyats. D'acord? Per tant, el codi d'aquest mètode va entre els clau datos i ara se tracta d'implementar això amb els requisits que necessitem. Per tant, què farem? Si el que hem de fer és comprovar si el valor dels paràmetres per jocs guanyats, si vos hi fixeu, si tabul m'autocompleta. És una idea intel·ligent i ens ajuda de manera molt ràpida i fàcil com implementar tot. Per tant, si PJ és major o igual que 0, d'acord? Per tant, primer de tot pot ser major o igual que 0 i condició i PJ guanyats és menor o igual que 7. D'acord? Vale. Per tant, vol dir resultat correcte, per tant, retornarem true. I coma, en cas contrari, else, retornarem
fals. D'acord? Per tant, el mètode... Una cosa important és que tots els mètodes que declarem siguin públic, estàtic, això li hem de posar sempre, boolean, d'acord? I en principi així mos hauria d'anar bé. D'acord? Veus aquí que m'he deixat aquest caràcter i que me dona raó. D'acord? Crec que ho he fet bé, anem a veure-ho. I vosaltres sabeu que de qualque manera per executar aquesta classe necessitam un mètode main que és el que ho llança tot. Per tant, public static void perquè no retorna res main i concretament és un array de strings i aquí és allà on és codi. D'acord, si vos hi fixeu, aquí ja quan havia que és el mètode main que podem executar ja se mos posa el botó de play per poder executar. D'acord? Per tant, què faré jo? D'acord, utilitzaré el mètode validajoc per validar una sèrie de valors, simplement. Per tant, jo ho podria fer, per exemple, clar, me retorna un booleà. Per tant, què puc fer amb aquest booleà? Anem a veure-ho. Una manera seria declarar una variable local, resultat, per exemple, igual a la crida de la funció, valida joc, i concretament li pas un 34. D'acord? Per tant, què faré aquí? Si resultat, per tant, si és true, què mostraré? Mostraré un missatge per la consola. System.out.println joc correcte coma és que és contrari system.out joc incorrecte. Estic d'acord? Per tant, bàsicament el que fa és la funció, s'executa això, què farà? Executarà, aquí si voleu fixar la crida en el mètode validajoc i concretament li passant com a argument és 34, d'acord? I a partir d'aquí s'executarà la funció, validarà 34 està el major igual que 0, sí, i 34 és menor igual que 7, no, per tant, què farà? Sortirà per allí, no entrarà a la condició, sortirà per cels i mos retornarà fals. Per tant, en el moment que hi ha un return, quan és una funció, tot d'una s'acaba el programa, el mètode en aquest cas. D'acord? Per tant, surt d'aquí i concretament aquest fals que m'haurà donat aquí m'anirà a parar en aquesta variable que no he definit, per tant, boolean, hauria d'estar declarat aquí, si no, i a partir d'aquí valor. Si és true, joc correcte, si és fals, joc incorrecte. Aquí si verificava un error, system, d'acord, que s'hauria de continuar. I anem a provar-ho, d'acord. Rule paddle main, d'acord, anem a executar-ho, ara ho compilarà, conversion, from int to byte, d'acord, primera cosa, m'està dient aquí, diu, escolta, ell interpreta el 34 com un long, per defecte l'interpreta com un tipus de dades long quan és un literal, per tant, el que faré jo simplement és posar aquest operador de casting, com que dir, tranquil, vull que 34 se comporti com si fos un byte. Per tant, 34 ho tradueix i ho passa a 8 bits. D'acord? Perquè si no, ell se pensa que no ho feim bé o me'l fa aquella validació perquè el programador se doni compte que hi podria haver un error. D'acord? Jo sé que no hi ha cap error, per tant, què dic? Interpreta el literal 34 com un byte. D'acord? Interpreta el literal 34 com un byte. Això és el que se diu casting. Ara l'executaré i a veure què passa. Si veureu, us fixeu què ha passat?
Vale? S'ha executat i que me diu joc incorrecte. D'acord, efectivament, perquè 34 no és vàlid. Anem a provar-ho amb un altre valor. Vale? En aquest cas li passes 3. Joc correcte. D'acord, anem a passar-li un altre. 4, per exemple. Torna a executar. Joc correcte. D'acord, per tant, aquí, com podeu veure, és un exemple de que un mètode main, aquest per defecte que quan volem executar la classe s'executa i comença per aquest punt i per això l'IntelliJ ens mostra l'icona de play, d'acord? I el que fa que és utilitzar, per tant, de qualque manera, un mètode que el que fa que és, pues, simplement, si el valor que ens han passat, l'argument que ens han passat està entre 0 i 7, ens retornarà true. En cas contrari, fals. Per tant, ens serveix això per validar jocs, en aquest cas. D'acord? Vale. Per tant, com podeu veure, la idea dels mètodes és utilitzar la programació modular, per tant, descomposar un problema gros amb subproblemes petits que a la vegada, quan els combinem, resoldrem aquest problema gros. Això seria el concepte. D'acord? Bueno, espero que més o menys quedi clar el que és un mètode. D'acord? Vinga, gràcies.